És dimarts 9 d'octubre, dia de la Comunitat Valenciana. Avui celebrem que fa exactament 769 anys que vam néixer com a poble. La Reial Senyera, símbol de tots els valencians, baixa des del balcó de l'Ajuntament i milers de persones l'acompanyen en el seu recorregut pels carrers de la ciutat de València. Abans, el president de la Generalitat entrega les altes distincions que enguany han tingut un reconeixement especial per al rei Joan Carles. El president de la Generalitat destaca en el seu discurs institucional la determinació del rei Joan Carles en la consolidació de la democràcia espanyola i l'autogovern de la Comunitat Valenciana. Francesc Camps també ha sigut reivindicatiu per a demanar més finançament, més infraestructures i l'arribada d'aigua al nostre territori. La Comunitat Valenciana celebra el 9 d'octubre i de nord a sud són moltes les localitats que ho han celebrat de manera festiva. Entrades de moros i cristians, partides de pilota, paelles i cavalcades són alguns dels actes que han omplit els carrers de les poblacions valencianes. Crema de fotos de la família reial. Així ha acabat la manifestació dels partits i associacions de l'Esquerra Nacionalista que esta vesprada ha recorregut els carrers de València amb pancartes del monarca cap per avall. I així com ara veuran, ha acabat esta vesprada la manifestació convocada per la Comissió 9 d'octubre. Un grup de joves independentistes ha cremat fotos de la família reial. Ha sigut en ple centre de València en acabar la marxa convocada per les associacions i partits nacionalistes i d'esquerres enmig de crits en contra de la corona i a favor de la independència dels països catalans. També s'han produït enfrontaments amb grups anticatalanistes que ha increpat els manifestants. La Comissió 9 d'octubre la formen Acció Cultural del País Valencià, Esquerra Unida, El Bloc i Esquerra Republicana, entre altres.